benvingudes, benvingudis a aquesta sessió del Casal de Barri Montserratina de Viladecans. Jo sóc Laia Duran i em dedico a l'educació en temes de sexualitat i menstruació. I avui us presentaré 6 alternatives per la gestió del sagnat menstrual de la nostra regla, tenint en compte que aquest és un dels 4 cicles de ser menstruants, de ser cícliques. Començarem veient 3 d'aquestes opcions que s'introdueixen dins del canal vaginal i després en veurem 3 que no tenen necessitat d'introduir res. Comencem amb els tampons. Veurem de cada una com s'usen, pros i contres que presenten. Doncs el tampó clàssic, aquests en concret, són ecològics. Això és molt important perquè el tampó funciona, en aquest cas no té aplicador, si tinguis aplicador, agafaríem, això és l'entrada del canal vaginal, i l'introduiríem fins a aquesta alçada, de manera que queda el cordill penjant. I quan veiem que ja la sang baixa, per tant, la seva capacitat d'absorció ha arribat al límit, l'estirem, el retirem i el llencem. Són d'un sol ús, això vol dir que necessitarem anar-ne comprant permanentment. Tenen de bo que són pràctics, que ens permeten moure'ns, fer esport, anar a la platja, banyar-nos. Tenen de dolent que absorbeixen el que diem que és la flora vaginal, que és tot el que hi ha dins del canal vaginal, que li permet tenir un equilibri al nostre cos. Això vol dir que, igual que absorbeixen la sang, absorbeixen tot allò que nosaltres també necessitem per mantenir un equilibri en el pH intern. En el cas de els orgànics ecològics, tenen de positiu que no desprenen elements químics al nostre cos. Per contra, tots aquells que tenen olors de marques més comercials, també hem de saber que el nostre cos està absorbint blanquejants, està absorbint tot allò que li han posat de pesticides al cotó que fan servir per fabricar-los. Aleshores, recomanació, si fem servir tampons, sempre que siguin orgànics. Hi ha moltes marques, a la majoria de supermercats ja comencen a tenir-ne algunes, si no a botigues de dietètica o de sabons a granel, en tenen també, en totes elles. Segona, la copa menstrual. Hi ha diversos tipus de copes. El que canvia és una mica la forma de subjecció que té, però en tot cas totes elles fan la mateixa funció, que és, són un petit vaset que nosaltres col·loquem. En primer lloc l'esterilitzaríem, la bulliríem abans de cada període, la bullim, l'esterilitzem durant 3-5 minuts, o bé al microones o bé en una olleta, la netegem amb el sabó sempre més neutre possible i la dobleguem. En aquest cas, aquesta és una opció, una altra seria fer com una mica més de con. Jo faig servir aquesta. La dobleguem, això és l'entrada de la nostra vagina, la introduïm i quan entra fa el buit. Fa el buit vol dir que queda perfectament adherida a les parets i per tant fa de tap, no deixa passar la sang, sinó que la recull. És una manera de recollir la sang i coses bones que té. No absorbeix ni deixa anar res a l'interior del nostre cos, sempre i quan sigui de silicona mèdica. Això és molt important. Hem de mirar sempre el producte, doncs, de quins materials està fet. Inconvenients que pot tenir. Primer, trobar la talla de la nostra copa. No depèn la talla, així com el tampó triaríem en funció del sagnat, en la copa triem en funció de la nostra corporalitat, de la nostra complexió física i en funció de si hem tingut o no parts vaginals i en funció de l'edat. Trobareu diverses guies i allà on aneu a comprar o quan vingueu a demanar-nos una copa us assessorarem en quina és la mida més adequada per vosaltres. Coses bones que té. Dura fins a 10 anys. Això vol dir que econòmicament ens estalviem un munt de calés i ens estalviem tirar milions i milions i milions de tampons
a la brossa i per tant de generar molts residus. També, bueno, acabem d'explicar com funciona, la tenim dins. Hi ha un moment que s'omple i aquí té uns petits forats que començaran a vessar i ens avisaran que ja està plena. Calculem aproximadament que la seva capacitat, si heu fet servir tampons anteriorment, és el doble que un tampó. Per treure-la, ens rentem bé les mans, col·loquem els dits i estirem d'aquí tot trencant una miqueta el buit, perquè si no podria fer efecte ventosa i seria too much. Trenquem una mica el buit, estirem amb compte i la podem buidar. La netegem amb aigua i sabó. Aquesta sang la podem buidar directe al vàter, a la pica, o bé la podem dissoldre amb aigua i regar les nostres plantetes felices, perquè és sang plena de nutrients, ja que és la sang de l'endometri, que estava preparada per rebre si hi havia un òvul fecundat. Per tant, és una sang d'una gran qualitat i que no tenim per què llençar. Interessant de la copa, deixem de sentir totes aquelles olors que associàvem amb la regla, amb la pudor, quan la regla es concentra en un tampó o en una compresa que tenen perfums, que tenen blanquejants. Aquí simplement la regla té olor a sang, a ferro, però no es mescla amb altres olors artificials i per tant podem veure el seu color, les seves textures, el color també és un bon indicador de la salut menstrual. Si és rosa fosc, vermell, granate, vol dir que tenim una bona salut menstrual. Si comença a ser més groguenc, més marronós, durant diversos dies de sagnat, està bé que consultem amb una ginecòloga, amb un ginecòleg. Un cop ens l'hem buidat, la rentem amb aigua i el sabó més neutre possible i ens la tornem a posar. Inconvenient, si estàs fora de casa, el que et recomano és que si no vols o no tens accés en el bany públic que estàs a una pica, que portis una ampolleta d'aigua i te la treguis, la buidis i li tiris una mica d'aigua. I quan arribis a casa ja te la tornaràs a treure i la netejaràs amb aigua i sabó. Paral·lelament, la copa pot durar entre 8 i 12 hores dins el cos si no està plena. El seu límit són 12 hores. Jo, tot i així, a les 8 ja recomano treure-la i fer-li una netejadeta. Podem dormir amb ella, podem córrer, ens podem banyar, podem fer esport. És molt còmode. Un cop t'has acostumat a posar-la i treure, que pots trigar un, dos, tres mesos a agafar-li el truc. Sempre que provem alguna cosa nou, jo recomano que sigui doncs, un dia que pots estar a casa, que pots... Ai, doncs, la noto. Això vol dir que no està ben col·locada. Doncs me la trec. Provar també... El nostre canal vaginal no és ben bé recte, sinó que si això és el nostre melic, això és la nostra esquena, té una curvatura, cada persona és una mica diferent, però recomano no introduir-la directament així, sinó una mica corbada. Anar provant. Doneu-vos el temps, doneu-li temps, perquè és una alternativa molt, molt interessant. La tercera i menys coneguda alternativa que va dins del nostre canal vaginal. I són uns tampons, però són esponges marines. Aquestes esponges formen part de la costa perquè pugueu veure. És porosa, és tova, tot i que quan està seca, en aquest cas, no tant. Quan la mullem, es torna molt, molt tova i molt, molt suau. Doncs forma part d'un animal marí que genera aquesta esponja i igual que a les ovelles els hi traiem la llana, doncs en aquest animal se li pot treure part del seu cos sense carregar-nos l'animal. Sí que s'ha de fer amb una mica de criteri. Aleshores, aquestes provenen del Mediterrani, de la zona de Grècia. Grècia, Croàcia, Algèria és d'on acostumen a venir. I són un tampó natural. Com s'utilitza? El mullem, l'escorrem molt bé, molt bé, molt bé, de manera que la seva textura és molt més suau, i fem una boleta. I, igual que el tampó, l'introduïm al nostre canal vaginal i deixem, ella sola s'obrirà i anirà absorbint tota la sang. Un cop arribat a saturar, arribat al seu límit de capacitat d'absorció, començarà a desprendre sang. Per tant, recomanació, tant amb la copa com els tampons d'esponja marina,
feu servir un protector petitó, conegut com SalvaSlip, per si cau alguna goteta. Què té de bo? Que és molt còmode, et pots moure, ni te n'adones que la tens, o sigui, de tot el que et pots introduir és el més suau i el més respectuós, és hipoal·lergènica, no conté cap element que pugui produir al·lèrgies al cos. Per rentar-la és molt senzill, simplement la posem sota el raig d'aigua i deixem que es buidi tota la sang, i és reutilitzable. Entre 6 i 2 anys de vida la podem fer servir, o sigui, entre 6 mesos i 2 anys, i notarem que es va... quan ja va perdent una mica la seva textura és quan ja és el moment de reciclar-la. La podem posar a la brossa, a l'orgànic, o bé la podem tornar al mar. I tant abans com després de cada període, o sigui, quan s'ha acabat, es recomana, per esterilitzar-la, posar-la en un got, amb aigua i una cullerada de bicarbonat, o bé una cullerada de vinagre blanc, o bé amb unes gotes d'oli d'arbre del te, una de les tres, no les tres. I ho deixes unes hores allà, després l'escorres, la rentes amb aigua i la guardes fins a la següent vegada que l'hagis de fer servir, que també abans, com que ha estat guardada i per si de cas, doncs tornem a fer aquest procés. L'esponja té de bo també que ens serveix per fer tractaments per la candidiasis, per temes de fongs i de més, ja que podem posar l'oli de l'arbre del te impregnat o el bicarbonat impregnat directament a l'esponja. De totes maneres, per tot allò que tingui a veure amb temes mèdics, us recomano que consulteu i investigueu a fons abans de provar qualsevol alternativa. I ara passem a les alternatives que van fora del nostre cos. En primer lloc tenim les compreses i salvaslits típics, clàssics, tòpics, hola, de tota la vida. En tenim de dos tipus. Aparentment són molt similars, doncs una és de plàstic i amb perfums, i l'altra és orgànica, de bioplàstic i amb cotó ecològic. Us recomano que si feu servir una compresa, el seu ús, doncs, van cada una individual, s'obre, tenen pega per la part inferior, la col·loquem a la calça, i moltes d'elles tenen ales perquè s'adhereixin d'aquesta manera. Sí, el meu braç és la calça, la col·loquem, i les ales fan que no es mogui. I com sabem que està plena? Perquè ja veiem que està tota tacada o comença a tenyir els laterals. Ara farem depilació. Ha! Què passa? Entre aquesta, que hem dit que era comercial a nivell de que la trobem a tots els supermercats, n'hi ha de moltes marques molt conegudes que fan anuncis amb la sang blava, no sabem per què, i amb aquesta que és orgànica, en aquest cas de la marca Nur, però hi ha moltes marques i a molts supermercats en començareu a trobar, té les seves ales també. Doncs les diferències són que amb una no introduïm cap substància tòxica, ni cap perfum, ni cap producte químic al nostre cos, és igual de fina, és igual de còmoda i no generem residus que no siguin reciclables. Per tant, si fem servir compreses, que són molt còmodes perquè les d'un sol ús, doncs, estàs fora de casa, simplement te la treus, la llences i n'agafes una altra, tot i que genera residus, aquesta seria la part negativa, però és pràctic i en certs moments, doncs, l'utilitzem o pot ser que sigui una bona opció, sí que us demano que siguin orgàniques. I igual amb els protectors petitons, que hem dit que podíem fer servir, doncs, amb qualsevol de les alternatives anteriors. I us presento les compreses de tela. Aquestes són de les que fem nosaltres. Com veieu, hi ha diferents mides, diferents colors. Sí que en el teixit, acostem una mica, que va en contacte amb la nostra vulva, és un teixit orgànic també, pel mateix que abans, perquè no ens desprengui cap tipus de substància nociva pel cos. La compresa, igual que l'anterior, doncs té uns clics que es lliguen a la calça perquè no es mogui, en comptes de tenir pega, ja que és reutilitzable. Això és la part bona de les compreses de tela. Les podem reutilitzar i la seva vida útil és llarguíssima, durant anys. Quan veus que ja el teixit, igual que una peça de roba, doncs comença
a perdre, doncs sí que les canviem. La seva absorció és igual que les compreses comercials i un cop la fem servir, ens la col·loquem, la lliguem a la nostra calça, quan ja veiem que està plena, ens la traiem i si en aquell moment tenim una aixeta a mà, aigua freda, sempre la sang es desprèn amb aigua freda, l'aigua calenta, paral·lelament a, en contraposició al que pensaríem d'entrada, fa que s'adhereixi millor la sang al teixit, per tant, aigua freda, xorro d'aigua i deixar que la sang es buidi. Després, o bé a la rentadora directa, o si en aquell moment no vas a posar una rentadora, jo el que faig és tinc un cubell amb totes les compreses que les vaig deixant amb una cullerada de, igual que amb l'esponja, o una cullerada de bicarbonat, o una mica de vinagre blanc, o unes gotes d'oli de l'arbre del te. Una de les tres, no les tres. Les vas deixant allà amb l'aigua i ja quan has acabat doncs, el teu cicle, la teva regla, el teu sagnat, les poses a rentar. Alternativa, rentar-les a mà amb un sabó el més neutre possible, les rentem i a l'hora de secar-les en un lloc ventilat i a ser possible que els hi toqui el sol. El sol és el millor desodorant i blanquejant que tenim. Les calces menstruals que els hi dono la volta perquè veieu, aquesta és la calça del revés i aquest teixit de color gris és un teixit que igual que la compresa de tela és transpirable i impermeable. Seria una compresa adherida directament a la calça i funciona exactament igual que la compresa de tela. Com veieu, aquestes són altetes. N'hi ha de moltes marques, de moltes mides. I per últim, l'última alternativa no necessita d'objectes. És el sagnat lliure, free bleeding en anglès. El sagnat lliure tracta de que nosaltres puguem escoltar el nostre cos i sentir quan va caure la sang. Nosaltres no estem sagnant permanentment, com si obríssim una aixeta i vinga, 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 sinó que la sang del nostre úter va baixant pel cèrvix, que és l'entrada de l'úter, en moments concrets. Si tens aquesta capacitat d'escolta, que el que podria dir que sembla més complicat és aprendre a escoltar el nostre cos, si tens aquesta capacitat d'escolta, tu notes com va baixar la sang, vas al lavabo, igual que quan anem a orinar, doncs deixa d'anar. Pros, s'ha acabat fer servir productes per la regla i és el més natural possible, aquí sí que no hi ha 000 residus i us recomano que si voleu investigar-ho busqueu més informació i també que ho proveu igual que sempre dies que estigueu a casa. Jo quan ho he provat amb una compresa igualment per si no arribava a temps o en algun moment doncs, no ho controlava tan bé. Doncs fins aquí aquesta sessió, aquestes són les alternatives d'avui. Us convido a veure què necessita el vostre cos en cada moment, en cada etapa, escoltar-lo i sobretot a no fer servir algú per anar ràpid i perquè és el que hem fet servir sempre, sinó buscar i experimentar amb noves possibilitats.